No sé com substituir l'absència del teu cos si en altres no em trobo a mi. No sé com puc renunciar al que em crema tan a dins. Ja saps que jo sóc així. Cada passa fa més mal, cada colp sobre l'asfalt. Hem de vine que és final. Caminant sobre metalls, no hi ha forma d'avançar, de continuar. Molt bona vesprada, benvingudes i benvinguts al podcast del diari La Veu del País Valencià. Del Sénia al Segura, el podcast de La Veu, et saluda. Es veu que és no parlar de Palestina i no tenim cap problema tècnic, En aquest moment tot funciona de categoria internacional. Avui tenim un programa interessant i especial perquè avui anem a parlar al respecte del discurs d'extrema dreta, principalment, i com es deriva als mitjans de comunicació. El proper dia 27, dilluns 27, s'estarà presentant al Centre de Cultura Contemporània Octubre per part de ASICOM i altres entitats, però és la principal organitzadora, la entitat de comunicació que es dedica a difondre la comunicació ciutadana, el Mediacat, l'informe que parla sobre aquest tipus de informes i aquest tipus de discursos als mitjans de comunicació. Per a parlar d'això, anem a capficar-nos ja en el dia d'avui en el que és la nostra tertúlia, perquè un dels convidats té una miqueta de pressa, aleshores anem a fer-ho ja directament. Nosaltres tenim així a l'estudi de Ràdio Clara, la 104.4, a València, a Carles Porcel. Carles, que ell és d'ASICOM. Què tal, com estàs? Bona vesprada, molt bé. Així amb ganes de participar. Apropa't una miqueta més al micro. Sí, perfecte, de categoria internacional. I també per a parlar d'aquest tipus de discursos. Tenim els estudis de Radio Clara, així, a València, ni més ni menys que a Jorge Mancebo, que ell és col·laborador a la directa, i jo crec que podem dir també que periodista, perquè la definició de periodista no és només la persona que té una formació periodística, sinó la persona que fa periodisme. I vosaltres a la directa, i tu en particular, Jorge, per el que he pogut llegir i saber, feu periodisme en majúscules. Així que enhorabona i benvingut al podcast de La Veu. Bona vesprada i moltes gràcies per convidar-nos. No sé si, Carles, alguna de la definició que ha donat al respecte d'aquest informe del Mediacat que presenteu, hi ha alguna cosa que vulguis puntualitzar, dir més en concret o què? Jo, el que passa és que, clar, el media.cat és un enfocament de periodisme, cosa que jo ni... no és el meu tema. Uh-huh. Però jo sí, sé que hi ha tota una sèrie de seguiment d'aquest discurs d'odi, que ahí està, però vamos, no puc comentar més. Perquè Carles es dedica més concretament, de forma professional, podríem dir, a com es contrarresta aquest discurs d'odi. És a dir, tu fas assessoria a algunes persones polítiques, podríem deixar-ho ahí, de com contrarrestar aquest tipus de discursos, que és una vessant també important de com desmuntar-los més enllà de la difusió que es puga fer als mitjans de comunicació. No és així, Carles? Sí. A veure, jo em dedico, entre altres coses, a identificar cert tipus de llenguatge que la dreta i l'ultradreta, perquè a voltes jo tampoc sé molt bé la diferència que hi ha. On comença i quan acaba, no? Sí. I com ja deia George Lakoff, si no coneixeu, que és el que va escriure el No penses en un elefant rosa. I si no l'heu llegit, jo crec que continua sent vigent en moltes coses. I ja avisava en l'any 2007
de que molt, en este cas els demòcrates d'Estats Units, no, que és pur establishment, però els demòcrates d'Estats Units compraven moltes voltes les expressions de, dels republicans, i aleshores què passava? Que entraven en el marc dels republicans i ells pues, es quedaven indefensos. No? Per exemple, una de les coses que quan es va crear la, quan hi havia la guerra de l'Iraq, els republicans parlaven de la guerra del terror, no? Uh-huh. I els demòcrates parlaven de la guerra del terror. I els periodistes parlaven de la guerra del terror, no? Clar. I aquesta frase guerra del terror, que sembla innocent, la utilitzaven per fer qualsevol bestiesa, no? Fins que al cap d'uns anys es van adonar de que, pues això, que no, tenen que estar parlant de la guerra d'Iraq, no? Que és el que... Per això van tardar anys en adonar-se, no? Per exemple, així en el País Valencià s'està parlant de la llei de la Concòrdia, d'acord? Mm-hmm. I jo he escoltat a gent que dir, parlar de la llei de la Concòrdia. Això és comprar el marc de l'ultradreta, perquè anem a veure, això és una llei de la Concòrdia, no? I algun diputat que jo li estic assessorant li vaig dir, parleu de la llei de la discòrdia. Però què passa? Que a voltes, per exemple, les persones que es dediquen a la memòria democràtica, uh-huh, els he explicat, dic, a veure, memòria democràtica no expressa molt, expressa molt més, per exemple, concòrdia, que no memòria, però la memòria és recordar coses, i uh-huh, la democràcia, excepte els que ens creiem la democràcia, que cada volta són menys, què passa? Que no expressa molt. Però, clar, com que tu creus que la memòria democràtica és la cosa més fantàstica del món, et penses que tot el món està entenent aquesta expressió, no? I que a més és impactant, no? Per exemple, ahir tenim exemples actuals, no? De, o per exemple, el PP i Vox, quan han reduït l'impost a les successions, com li han anomenat? Impost a la muerte. Correcte. Eixa me la sé. D'on l'han tret? Pues dels seus amics republicans d'Estats Units, no? I què passa? Que l'esquerra, el progressisme en general, no està a l'aguait d'aquestes coses. A veure, però ja fa anys, no és d'ara, no? I què passa? Que pues, li colen molt sovint pues, aquestes cosetes, no? Una altra, no? L'ofer. A veure, a part de que és un anglicisme, la majoria de la gent no entén què és això d'un lawfare. Tu parla de guerra mediàtica bruta o de guerra judicial bruta, que això, inclús la gent que no està en política, pues dirà, hòstia, això sona mal. No? Però què passa? Que jo veig polítics de lawfare i lawfare, no? Que si la Mònica Oltra li han fet lawfare, però la gent no té ni idea d'això. No? O sigui, perquè estem comunicativament en la nostra bombolla. Uh-huh. A aquest respecte, Jorge, tu que has fet articles analitzant l'extrema dreta al País Valencià, com creus que es fa això des del periodisme? Com diries tu? O sigui, en el País Valencià, si fiquem en el marc de l'estat espanyol i situem el País Valencià com a tal, ha sigut un laboratori els últims 20 anys. L'exemple més clar el tenim en Espanya 2000 i les manifestacions que feien, en els quals aprenem molt a l'hora d'informar des del periodisme com sent bàsicament un grupuscle minoritari tenien la capacitat de, sense fer poques accions, i fer que tota la... i arribar a tindre l'atenció dels mitjans. I així, de la mateixa manera, en les manifestacions de feixistes, en les quals hi havia una resposta ciutadana antifeixista, a l'hora de, com a periodistes, de situar el marc, històricament s'ha generat el marc que a l'extrema dreta li interessava, que era al final una guerra de bandes, no? Que era al final una qüestió d'extrems, i clar, ara que 20 anys després tenim l'extrema dreta a les institucions, des del periodisme, igual que la societat, que no hem mirat aquest fenomen, no? Ha sigut molts pocs periodistes que han treballat sobre aquestes qüestions, també ens preguntem, no? Com ho fem 20 anys després? Clar, i això hi ha mil exemples de mil manifestacions i José Luis Roberto en Espanya 2000, per exemple, ha sigut... No, realment, Espanya 2000 actualment l'activitat política que té és un centre social,
en el qual van a dinar. I una falla, és com si fos una falla. És una falla que de volta en quan generen un Cristo i quan vol agarra molt d'impacte. No? I parlem d'Espanya 2000, podem parlar de Valente Fòrum en Orriols, per exemple, que era un casal que també hi havia ahir, en el qual nosaltres, des de la directa, una de les coses que vam fer en el seu moment va ser destapar qui estava allà darrere, però a l'hora d'informar de les activitats que hi havia, de les primeres concentracions també es va generar, o sigui, certs mitjans, no dic tots, però també va generar com una concentració d'extrems. No? I jo crec que això, a l'hora d'analitzar el present, no? Perquè a l'hora dels discursos d'odi que generen, ells, si acaplaren aquesta atenció mediàtica, tenen una capacitat infinita de dir qualsevol burrà. I jo crec que, sobretot els mitjans, no? Que es dediquen molt al periodisme de declaracions, tendeixen a caure, no? En... no sé, fiquem un exemple absurd, no? Però este tal Alan Vox, per exemple, esta persona ha dit esta bestiesa contra un col·lectiu. I això és el titular d'un mitjà. I això se llança així, però no se contextualitza ni qui és esta persona, ni realment en dades si això està bé o està mal. Uh-huh. I això passa molt i fa que i avui en dia, com funcionen les xarxes, que també han canviat molt i que són molt més ràpides, molt més eficients, també ha fet que s'inoculen una sèrie de discursos, generen una sèrie de debats que podem parlar des d'un periodisme amb una consciència antifeixista, no ens interessa. O sigui, nosaltres, o sigui, quan parlem de seguretat, fem que parlem d'ocupació. I realment el problema la inseguretat més gran que hi ha actualment és el problema de l'habitatge. Ahir has començat a parlar un poc del que comentava Carles, dels marcs mentals, sí. I els discursos. Heu vist en els últims anys com algun dels conceptes que formaven part del circuit de l'extrema dreta pot ser més minoritària o més radical, han contaminat altres tipus de dreta que es podria qualificar com extrema dreta, però que en termes pot ser d'anàlisi politològic no es poden qualificar com a nazisme, no? És a dir, Vox jo crec que sí que el poden qualificar com a un partit d'extrema dreta, però no un partit nazi de forma oberta, encara que hi ha alguns membres que sí que ho siguen. Hi ha algunes parts d'aquest discurs que han contaminat a estos altres partits, fins i tot al PP? Home, clarament. El cas d'Ayuso i de Miguel Ángel Rodríguez, no? Perquè el Miguel Ángel Rodríguez, que és l'assessor principal d'Ayuso, té la marinera. No? Uh-huh. O sigui, ell tècnicament és un excel·lent comunicador. Una altra cosa és el contingut. Uh-huh. No? Però què passa? Que, per exemple, jo he trobat molta gent que s'escarota de la llibertat depèn de cerveses, no? En plena pandèmia dius, home, a veure, el tio sap el que està fent. Uh-huh. I a més, hi ha una cosa que en el meu treball amb polítics i també en un llibre que ara comentaré, que és molt interessant en el tema, el que estan buscant amb aquest tipus de missatge és precisament que la gent es descol·loque. Per què? Perquè una volta que es descol·loca, la gent comença a dir coses impulsivament, visceralment. Uh-huh. No està calculant si ha de callar, perquè moltes voltes, és a dir, quan Vox està emetent alguna barbaritat, el que volen és que es parli d'aquesta barbaritat. Uh-huh. Si no es parla, l'han fotut. Uh-huh. Aleshores, què passa? Que no hi ha gent que no sap callar. Uh-huh. És a dir, jo me recorde al principi de Vox, crec que va ser en 2018 en Andalusia, que posava els anuncis de los moros a su tierra, que són no sé què, que paguen les paguites, i tota la gent allà en el Facebook vinga a contestar, no? Li estaven fent la propaganda gratuïta, no? Però per què? Perquè ells saben, saben de psicologia i tiren l'am i aleshores... La gent pica una i una altra volta, però a més que el més fotut és que jo veig que inclús gent de diputats, no? que mosseguen l'am, dius, home, però no veus que ho estan fent a propòsit? Podeu intercanviar, no cal que jo doni la paraula. Sí, o sigui, de fet, jo personalment
trobo que la major victòria de l'extrema dreta ja no és la quantitat de càrrecs electes que tinga puntualment en aquestes eleccions les darreres, sinó la capacitat d'haver girat el discurs. I això ho hem vist ara en les recents campanyes electorals, en el tema, per exemple, de la seguretat o de la migració, partits com el PSC català ha teat el tema de la immigració com un tema clau de la campanya i s'està menjant, o el tema de la seguretat des del tema del securitisme i des d'una posició reaccionària. És que això al final el que genera és... O sigui, el tema de la seguretat, per exemple, que també és superclau, si l'enfoquem com l'extrema dreta vol, al final l'extrema dreta acabarà guanyant el rèdit, no?, d'aquesta. I ara que estaves dient, m'han recordat d'una acció de campanya, no sé si que segur que se'n recordeu, vosaltres en recordeu en el metro de Madrid, una imatge de sobre esmenes. De sobre esmenes. Uh-huh. Sí. Sabeu quant va costar? Sabes quants cartells van ficar? Un. I amb aquest cartell van aconseguir que tothom parli d'aquest cartell. Clar. I això és el dogstyle que diuen, no? Amplificar, no? Sí, de xiules i vols dir una cosa, però al final estàs inoculant el discurs que ells vulguin amb un euro. O sigui, amb un euro, el que costarà el cartell, amb una unitat de propaganda. Uh-huh. I van picar la gent. Uh-huh. I ahí jo crec que el problema que jo veig en l'esquerra, en general, és que no entén com funciona el llenguatge. És a dir, partim de que jo he treballat, per exemple, amb clients que venen de la tradició marxista, no?, que són molt intel·lectuals, no?, que tenen un rigor, no sé què, però no entenen com funciona el llenguatge. I aleshores, quan es diuen aquestes barbaritats, no entenen que el que s'està buscant és que tu saltes. Mm-hmm. Mm? Però què passa? Que, per exemple, en aquest cas, George Lakoff va ser el primer que va començar a parlar d'aquestes coses, així d'una forma més divulgativa, però hi ha un, el que jo dic, que és el Lakoff asturià, uh-huh, perquè té dos particularitats que s'assembla al George Lakoff, no? Que és un professor de lingüística a la Universitat d'Oviedo i a més també és d'esquerres, no? Crec que és d'Esquerra Unida, no? Uh-huh. I el tio com a lingüista s'ha dedicat a observar com parla l'esquerra. Hi ha dos llibres que us els recomano moltíssim. A veure, sí. Sí, es veuen en imatges, sí. Vale. Este és... Un és Más que palabras, la izquierda y los discursos y relatos. Sí, que... és d'Enrique del Teso. Uh-huh. Vale? I després l'altre és este... La propaganda de la ultraderecha y cómo tratar con ella. Exactament, no? Són dos llibres molt interessants perquè donen pautes de per què, per exemple, l'esquerra, en general, no anem a entrar en partits, no té, la gent no els entén. I per què no els entén? Perquè utilitza tota una sèrie d'abstraccions que no connecten amb la vida diària de les persones. Però jo, per concretar, jo ahí matisaria, és el que no entén l'esquerra, jo crec que és l'estratègia comunicativa de l'extrema dreta. Vull dir, també. Vull dir que l'extrema dreta, per la nova extrema dreta o l'extrema dreta que tenim actualment, en els seus orígens, per situar-los històricament, caurien en el maig del 68, el que va ser ells el maig blanc, copiant i estudiant les estratègies de l'esquerra. Uh-huh. Sí. L'extrema dreta el que ha fet ha sigut copiar a l'esquerra, els seus discursos, les seves estètiques, han anat modificant els seus discursos i han anat treballant en una estratègia comunicativa i amb molts recursos econòmics també. Sí. Vull dir, a nivell de com funcionen les xarxes, que això és una feina que ni l'esquerra institucional ni possiblement tota l'esquerra en general està començant a fer ara. Ara estan començant a veure coses molt interessants a nivell de xarxes, a nivell de, no, de youtubers, però clar, ja és un camp que la pròpia la pròpia lògica de com funcionen les xarxes actualment beneficia també, diguem-ne, a la dreta. Vull dir, clar. Llavors, és un terreny, en aquest sentit, molt pantanós. No? Vull fer aquesta matisació. Mm. Digues, Carles. Sí, jo estic d'acord, no?, que és un terreny pantanós. El que passa que, tampoc, com que no se sap com entrar, perquè a voltes dius, falta de diners, no? Jo vaig estar en el Partit dels Verds de Compromís, no?, i en l'època institucional allà entraven prou diners, no? I en una legislatura només es va fer un curs d'oratòria de 4 hores.
Dius, a veure, en 4 anys només es fa 4 hores? Vamos, per històries, jo hauria estat fent allà cada 3 mesos la gent a formar-se. Per què? Perquè té un sentit de que com que tenen la raó, amb això és suficient. El concepte que has dit és molt interessant. No és suficient tindre la raó per a segons quines coses. Hi ha un altre, recordem, d'este anuari que presenta Mediacat, que el nom oficial és l'anuari de silencis mediàtics 2023-2024. Hi ha un concepte que els últims dies també s'ha popularitzat dins de... no hem d'oblidar mai el que és l'estructura comunicativa del País Valencià i en general de l'Estat espanyol, en el qual els marcs de tots els mitjans de comunicació, majoritàriament en castellà, moltes vegades parlen dels contextos a nivell estatal. I això moltes vegades hi ha persones que segurament en l'àmbit el que podríem anomenar autonòmic tampoc els acaba. I en aquest aspecte hi ha hagut un concepte que les últimes setmanes s'ha fet molt famós, podríem dir, que és el de la fachosfera, que no és només els mitjans de comunicació, sinó certes persones que amb un discurs a les xarxes socials amplifiquen i continuen inoculant aquest tipus de discursos que ja es veuen als mitjans tradicionals, però també a les xarxes. No sé com veieu aquest fenomen i si esteu d'acord o no amb aquest concepte de fachosfera. No sé qui vol començar dels dos. Jo mateixa. A veure, la fachosfera al final jo crec que se fa aquest concepte per a diguem, contextualitzar, o sea, com ficar un grup, no, de gent, no, que està treballant des d'aquest àmbit, des de l'extrema dreta, per a fer lo que està el concepte per a mi clau de com funciona l'extrema dreta, que és la guerra cultural. Vull dir, la fachosfera existeix i hi ha moltes maneres de fachosfera, perquè això al final és un... Moltes d'aquestes accions... Jo no sóc un especialista de xarxes en el sentit de com hi ha molta gent en Twitter i aquestes xarxes que dominen un montó. Uh-huh. Però sí que tinc l'oportunitat d'entrevistar a Julián Macías, que és, uh-huh, que és un expert en aquest tema, no? I ell explica molt bé com... al final, pues, des de les xarxes, o sea, des de com ell sap localitzar molt bé d'on venen els bulos i la coordinació d'aquests bulos, no? I com passa des de la fachosfera, no, es generen este moltíssima distorsió i com acaba profundint, inoculant-se fins als mitjans, diguem-ne, més transnacionalistes, pues, en de la esfera, però clar, avui en dia un diari o un mitjà d'extrema dreta està en una televisió mainstream de que arriba, uh-huh, a tot el món. No? Aleshores, és un poc aquesta cadena i després també lo perillós, jo crec, és, a banda, tenen la fachosfera, sobretot, el que jo tinc més localitzat són els fachotubers que diuen, uh-huh, hi ha un documental en TV3, la xarxa ultra, molt recomanable, uh-huh, que parles de tot això, és el fet de... ells al final són... estan treballant, d'alguna manera, per en esta guerra cultural i estan beneficiant, en aquest cas, a Vox, que quan no siga Vox, quan el PP haig de canviar de posicions, al final, en l'últim tret, a la dreta, i la quantitat de diners i la d'econòmics que hi ha, com per exemple en el programa que és de Javier Negre, o així, uh-huh, no? I la capacitat de difusió que arriba a tindre per moltíssims canals. Estado de l'alma, li diuen al programa. Com se diga. Però que, vull dir que... Programa pseudo-mitja. Pseudo-mitja, sí. Però vull dir, tot això, tenim una capacitat d'aplegar, a amplificar a un públic que ni tan sols les televisions segurament tinguin aquesta capacitat. Quan nomenaves a aquesta persona que ha estudiat el fenomen, assentia en el cap Carles. Sí, bueno, és que jo també el seguisc, no? Uh-huh. És a dir... què passa? Que això té una estructura, que jo crec que a vegades és informal, però també té molta gent treballant. Saps? És a dir, aquests diners que tenen, que els treuen, per exemple, de la publicitat, els inverteixen, pues, això, en posar trolls, en posar gent que... I això està estructurat, no?
El que passa que, diguem-ne, des de la nostra posició, aquestes coses jo crec que no es fan, però per el que deia, perquè no hi ha una consciència de com fer-ho. I, per exemple, no? Jo soc també d'una altra associació que es diu El País Valencià, i una de les coses que em va cridar l'atenció quan em vaig apuntar és que van ser capaços de carregar-se a un diari fatxa, el Mediterrani sí, Digital. Que crec que, si no em falla la memòria, era propietat o el director era Alfonso Rojo. No, no, no. Crec que no. Alerta Digital, crec que era el sí, de... Sí, és que... Este no sé com es diu, no? Sí. Si ho busqueu en internet apareix, no? Mm-hmm. I aleshores, clar, com ho van fer, no? A veure, molta gent d'esta que té diaris digitals, fatxes, viu de la publicitat, no? Aleshores, els companys, no?, es van dedicar metòdicament a avisar a cada un dels anunciants que deia, escolta'm, mira, que estan fent un discurs d'odi contra les dones. No? Mm-hmm. A més, és que és, una, o sea, és masclisme en estat pur. No és fobi, gràcies. Sí, sí, sí. O sea, no és... I aleshores, pues, clar, per exemple, si apareix fort i fort el relacionen amb masclisme en estat pur, pues fort ràpidament diu, no, jo ahí no vull aparèixer. No? I de fet, Mediterrani Digital està fatal. Sí, la veritat és una eina superútil, és una eina superútil i de fet les experiències a través d'espiatjans, que és com l'homòleg a nivell internacional, han fet caure milions i milions de dòlars en Estats Units i és una eina que és molt de tindre en compte i potenciar, la vaig celebrar molt, me pareixer. Clar, què passa? El meu punt de vista és trobar aquest tipus d'experiències exitoses, no? Perquè molt sovint comencem a fer discursos, és que l'esquerra fa això o allò, o té... Però a veure, la pregunta és, en lloc de fer, la, com deia el títol de Chomsky, de com nos venden la moto, el problema és com anem a vendre la bici. Perquè saber com ens venen la moto, si tu no saps com vendre el teu, et quedes a mitges. I molta gent es queda ahí, no, mira, és que el que han dit i mira el que fan. Vale, sí, això està bé, però i com podem fer, com podem neutralitzar aquest discurs, no? I a mi és el que em sembla que falta molt. Sí, bueno, però jo crec que ahir en els anuaris de Mediacat i el que han fet aquests darrers anys, que a mi m'agrada molt perquè l'anuari al final per a la gent que fem periodisme és una manera de bueno, pues moltes voltes el periodista no, igual... O sea, pot ser que siga una persona que, o sea, que no accepte molt les crítiques. Jo crec que al final l'informe de Mediacat és una manera també de retrobar-nos, no? i dir, oi, pues podria haver-ho fet, no?, d'una altra manera. Crec que dona moltes eines, jo crec que en aquest aspecte, no?, el que hem fet, a mi m'ha ajudat molt els diferents anuaris que han anat teixint i jo crec que una de les claus també és, tots, jo crec que podem fer alguna cosa des dels nostres àmbits, sigui des del periodisme, des de la societat civil, com siga, no? I parlant des de l'àmbit que jo practique, aquesta és la política i com explica el meu món, pues, crec que és molt important entendre, no?, tots els interrogants i totes les trampes que deixa l'extrema dreta i les tendències que n'hi ha ara, de, per exemple, l'espectacularització que hi ha a l'hora d'un fenomen, del córrer, el que està parlant abans, que a mi em sembla una clau, que és el periodisme de dades, que molta gent, per la inèrcia, o sea, de declaracions, vull dir, primer de declaracions que està bé, però que jo crec que hem oblidat com a periodistes, no?, que és un poc això de la tertúlia, és què podem fer, no?, davant de l'extrema dreta. I jo crec que sobretot és agarrar aquestes eines que ens donen i practicar-les de manera quotidiana. Jo crec que al final, des de tots els... O sigui, siga del periodisme, o siga des de l'activisme polític, siga des de... Si tinguereu, de treball, etcètera. Si tinguereu que dir... tres eines, per exemple, no? Que ens queden tres claus per a alguna persona que està sentint-nos des de l'altre costat i pot ser pues, que no vaig a llegir-se aquest anuari del Mediacat, que recordem que es presenta el pròxim dia 27 de maig a les 6:30 al Centre de Cultura Contemporània Octubre, a València. Ara recordarem també qui estarà i tal, però... tres claus o dos, tres claus que vos semblen les més destacables per a lluitar contra aquest tipus de discursos i principalment quan uno ho veja reflectit en un mitjà de comunicació, quin se l'elegiríeu?
Jo personalment, o sea, des de l'àmbit de, del periodisme, sobretot és saber molt bé identificar quan un tema te ve donat i, o sea, saber escollir els propis temes, si pots, si no pots, per lo menos saber contrastar les informacions. No? Jo crec que no només per a combatre el periodisme, sempre que pretén la directa, un sector és l'antifeixisme, no? I fem investigacions d'aquest tipus, però jo considero i faig la reflexió de que per a mi tot el que fem des del mitjà té una consciència antifeixista, és a dir, generar propostes, generar alternatives, explicar coses, lluites, explicar situacions que passen de l'opressió, és a dir, com ficar un marc i una agenda pròpia, no? des de escollins i saber que no te colen certes boles o que no t'enganyen i no cauren en els seus discursos. El segon, bueno, una cosa que crec que falta, no, en la professió en general és el periodisme d'investigació. Crec que se dedica molt pocs recursos i crec que jo tinc molt en falta... Així clavareu la cunya. Si voleu que Diari La Veu faci periodisme d'investigació, agermanatalaveu.com. Dona. Agermanat vol dir donar, és a dir... donar diners per a que puguem fer periodisme d'investigació i aquest tipus de programes. Però és que és important. Sense una xarxa que doni suport a això, és que és impossible lluitar contra... Exacte. Tenim molts diners i molts recursos a l'altre costat. Sí, perquè costa diners. No? Jo crec que això és una segon clau, que és el periodisme d'investigació. I una tercera per acabar... crec que al final justament això, no, de donar suport als mitjans de comunicació de la nostra xarxa, que era del nostre ecosistema en valencià, que d'alguna manera combaten un poc el bloc mediàtic que hi ha. Carles, que se'n té que anar, acabes tu si vols. Vale. Home, jo estic completament d'acord que els mitjans... Se n'ha d'anar, perdona. Has de rascar-te la butxaca, no? Perquè a voltes la gent diu, ah, no, feu periodisme d'investigació, però clar, jo me'n recordo de fa anys quan els grans periòdics eren mesos de treball i tres o quatre persones, i clar, com es paga això, no? Bueno, a veure, coses que jo diria, no? Primer, que eixa cosa... Pots apropar-te un poquet més al micro? Sí. Eixa cosa que es diu de dato mata relato... estem molt equivocats. Va? Data mato relato per a nosaltres, que som gent molt sabuda i investiguem, etcètera. Vale? Perquè això en general no funciona. Per exemple, jo tinc un veí que en l'època està de la manada de Pamplona, no? Va i m'amolla la cosa de és que estan violant a les nostres dones, no? I són els marroquís. Sí, però pam, no? Clar, ja li podria dir, home, mira, saps què? Jo crec que és el 1,2% de les violacions són dels marroquins i tal. I el tio, que no, home, no, que no sé què, no sé quants, no? Que, on vaig anar? Vaig anar a dir, fer referència a la manada, no? Que sabeu que hi havia un militar i un guàrdia civil, no? Jo li dic, vale, el que passa que li hem de deixar als guàrdies civils i als militars que violen a les nostres dones. Punt i final. Vale? Què passa? Que aquesta manera de pensar no, la gent no està acostumada, perquè si tu li dius que és el 1,5 dels marroquins que tenen una sentència per violació, això no fan, no? Però, i aleshores aquest seria un assumpte, no? I té connectat el següent assumpte, no? Que és la comunicació. Sí, podríem anomenar-lo com un cas particular, no? Emprar un cas particular conegut que desmunte el tal, que moltes vegades és el que empra l'extrema dreta, que utilitza un cas particular per generalitzar i crear això. No, jo és que tinc un amigo que és que va denunciar la seva exparella, però ell no l'havia maltractat i tal, i en això ja te diuen que totes les denúncies són falses. Correcte. Vale? De fet, hi ha un documental que està molt bé, que es diu Classe Valiente, que està en Filmin. Ah, sí. Que jo el vaig portar a un dels productors a València a fer l'estrena. I signa aquí Gabilondo, potser... Sí, exactament, no? I continua igual de vigent, però la gent el continua sense aplicar, no?
Apareixen molta gent, Iñaki Gabilondo, uns quants, no? George Lakoff, per exemple. Té temps, no? Té temps. Sí. Això seria en 2016 o una cosa així, 2016 o 2017. I era un treball de final de curs d'audiovisuals de una universitat catalana. Però per ser per estudiants estava molt bé i jo el recomano, no? I ahí parla de comunicar, com diuen els consultors polítics, de comunicació emocional. No m'agrada a mi lo d'emocional perquè pareix que has d'amollar els teus sentiments. No és exactament això, no? Generar emocions. Emocions, uh-huh. Vale? Emocions, un sentit, però no un sentit intel·lectual, sinó un significat que moga la gent. Uh-huh. Vale? Que això no és fàcil. Però, per exemple, les dretes això ho fan... Ho tenen molt per la mà, no? Saben com generar odi, com generar por, etc. No? I aleshores, això seria l'altre tema, no? És a dir, el cas este que deia, concòrdia, no? Llei de la concòrdia. Les connotacions que té la paraula concòrdia són més riques i són més estimulants que la llei de la memòria històrica. Uh-huh. I què passa? Que la gent dirà, no, que la memòria històrica és... A veure, tu ves al carrer i pregunta a 10 persones que no estiguen en el món de la política a veure què li sona millor, llei de la concòrdia o llei de la memòria històrica. Sí, passa el mateix que, per cert, avui dia en el que estan de vaga el sector de l'educació, docents i també estudiants, amb el concepte de llei de llibertat educativa. Clar. Que clar, alguna persona... No! Estem en vaga per la llei de llibertat educativa i qualsevol persona que no claro. Entenga que connota aquesta llei et dirà, per què? Mm-hmm. Saps? Sí, bueno, el propi conseller no ho ha dit ja de... Bueno, esto es una vaga política, ha dit. Esto es una vaga política, com dir. Perquè la gent associa... Desviant, no? També claro. El focus de... No, te está montando claro. Una vaga tú. Claro, o sea, per exemple, no? Des de l'escola pública es parla de la igualtat, no? La igualtat és un concepte que no té xitxa. En canvi, llei de la llibertat educativa, bueno. Però què passa? Que no som conscients que estem en la nostra bombolla i aleshores, a l'estar en la nostra bombolla, pensem que tot el món li dona el mateix significat. I hem d'entendre que la majoria de la gent no està ficada en política. L'última estadística que vaig llegir és gent que estem implicats en política de qualsevol ideologia, depèn de l'època i tot això, està entre un 3 i un 10% de persones que s'informen activament de política. I en l'última estadística hi ha un 30% que evita informar-se de qualsevol cosa. Ah, evita. Evita, activament. Vale? Interessant. Aleshores, què passa? Clar, estem en la nostra bombolla... I ens pensem que com que estem parlant de la igualtat educativa, tot el món, doncs no. No? Uh-huh. I el que acabes de comentar, no? És que la llei de llibertat educativa, però si estàs utilitzant el seu marc. Clar. Sí que... Per això hi ha algunes persones que han començat a emprar el terme Gil Rovira. Per exemple, pues ja és més neutre, no? Que bueno. Enmarca una persona, igual que es va emprar el tema de Jay Wert, Ley Mordaza, Jay Gallardón, clar, són altres marcs. Clar. Jo em dedicaria a fer una investigació de com dir en lloc de Jay Rovira, que ja com a mínim no li posa una connotació positiva, posar una connotació negativa com és Ley Mordaza, no? Uh-huh. Perquè diu, hòstia, una mordassa... Que encara està. Sí. Bueno, hem d'acomiadar a Carles. Moltes gràcies perquè ens hem passat 10 minuts del que en principi estava estipulat del que estiguera Carles. Carles, llegint també al diari La Veu, que eres col·laborador i escriu de tant en tant al nostre diari i bueno, t'agraïm moltíssim que hagis vingut com a membre del Consell de Gestió d'ACICOM i el pròxim dia, recordem, dia 27 de maig a les 6:30 de la vesprada amb Carme Verdoy, José Aranda, José Ignacio Pastor i Ana Gascón estareu presentant aquest anuari
del MediaCat sobre discurs de l'extrema dreta en general. Bueno, i els autors que escriuen, pues, des d'Enric Borràs fins a, per exemple, bueno, Gemma García, Meritxell Rigol, teniu un, bueno, és molt interessant, la veritat. Moltes gràcies. Digues. Un matís. Sí. Jo no estaré a les 6:30. Tu no estàs, és deberes. Jo estaré en el dinar debat que farem a les 2:30 en l'octubre. És deberes, és deberes. Que hi ha dos actes, sí, podríem dir, sí, en el qual estarà Carme i estarà també Moisés Pérez. Exactament. Ahí està, sí que és periodista de El Temps, Ana López Ortega, Kilian Cuerda i Carles Porcel. I estarà també Violeta Tena, periodista també i companya del Temps, que també ha estat, sí, per així. No res, moltes gràcies, i si vol quedar-se Jorge un poquet més per a fer el tancament, acomiadem en aquest cas a Carles. Moltes gràcies, molt bé, Carles. Molt agraït per la invitació. A tu per vindre fins ací, que sé que costa una barbaritat el fet de desplaçar-se fins a qualsevol lloc avui en dia, i no, és molt, molt d'agraït. Home, l'únic que ha passat és que m'he endarrerit uns minuts perquè m'he trobat amb la vaga de l'Alemanya. I... Ara contarem alguna coseta sobre això. Gràcies, Carles. Adéu, l'acomiadem a Carles. Jorge, no sé si vols afegir alguna coseta més al respecte d'aquest tema, i no sé si vols tancar d'alguna manera alguna cosa que creus que s'ha quedat en l'aire, o fer promoció directament d'algun reportatge que pròximament traureu en la directa sobre aquest tema. T'escoltem. A veure, lo que se m'havia quedat un poc, no, que crec que és super, que és lo més important al final de tot, que lo primer que hem de fer si volem prendre-ho seriosament l'extrema dreta i el seu camp, i el seu mitjà i el seu ecosistema mediàtic, seria lo primer és conèixer bé el fenomen i totes les arestes que tenen per a informar. Crec que això és lo més primordial, és a dir, nosaltres abans de començar a escriure de fer periodisme i d'escriure sobre extrema dreta, jo, o sea, lo que més em va, per a poder parlar-ne, crec que la capacitat de formar-nos i tal en el fenomen, crec que és fonamental. No? Jo crec que és una cosa que a poc s'està fent, que crec que cada volta hi ha més gent, molts periodistes que estan intentant, o sea, que s'estan formant en aquest àmbit, i bueno, jo crec que això és un poc el camí, no? Jo crec que això dona certes esperances. I no, de coses que estem investigant, no vaig a fer promoció, o sea, tampoc perquè tenim... no podeu parlar-ne, no? No podem parlar-ne perquè no en tenim. De moment no en tenim. Bueno, molt recomanable l'últim número de la directa, per cert, que porta una sèrie especial al respecte de fons naturals i com la sobreexplotació de les fonts naturals arreu de els països catalans, Catalunya, les Illes i el País Valencià, s'està perjudicant per aquesta sobreexplotació d'aqüífers i d'aigua. Molt interessant i molt, molt recomanable. Jorge, et llegim a la directa. Moltes gràcies per haver vingut fins ací, també per haver fet l'esforç de vindre de forma presencial als estudis de Ràdio Clara i al podcast del diari La Veu del País Valencià, i et llegim i et seguim. Moltíssimes gràcies a vosaltres per estar tots els dies així fent tasca i per convidar-nos, clar. I nosaltres anem ara, que ho hem deixat per ara perquè havia d'anar-se'n el nostre convidat Carles, amb les portades, perquè avui, a la portada del diari La Veu, tenim moltes cosetes. Vinga, anem en això. En portada del diari La Veu del País Valencià, milers de persones omplen els piquets de la vaga educativa, encara que sense dades definitives, els sindicats convocants avancen una bona acollida de l'aturada de l'ensenyament públic. Una informació que signa el nostre company Joan Canela.
També en portada del diari La Veu del País Valencià, Baldoví, Amazon no li fa vergonya que socis seus censuren pel·lícules. És la resposta que ha tingut, en aquest cas, el síndic de Compromís, el portaveu de Compromís a les Corts Valencianes al respecte, ja sabent d'aquesta notícia del Partit Popular i Vox, el govern aborriana, que ha decidit no comprar la pel·lícula de Barbie i una altra, la de les abelles, al respecte de la seva biblioteca. No han cregut oportú incloure-les al seu en repertori públic. Nosaltres continuem amb més informacions. Com a editorial del diari La Veu del País Valencià, ens posicionem en un any de desfeta educativa. I en l'editorial que signa el nostre editor, Moisés Vizcaíno, poden llegir: l'arrogància del senyor Rovira ha de ser resposta aquest dijous amb una mobilització històrica que ha de fer reaccionar el Consell i no, com a mínim, ha d'aconseguir fer entendre al govern valencià que aquesta mesura, encara que s'aprove, no els eixirà de bades, no els eixirà de gratis. També la Plataforma per l'Ensenyament valora positivament el seguiment de la vaga fins al moment del que portem. Recordem que faltaria per analitzar com s'està desenvolupant la jornada d'esta vesprada, que per el que la informació que tenim al diari La Veu del País Valencià i les imatges que de segur podran trobar d'ací molt poquet al nostre diari, amb actualització i també amb una galeria d'imatges de com està sent alguna d'aixes mobilitzacions, prou difosa arreu de tot el país, prou descentralitzada, ho tindran present. També, Via Mediterrània dona suport a la vaga educativa d'aquest dijous. El partit que es presenta a les eleccions europees, que és un partit, recordem, extraparlamentari, s'ha posicionat en favor d'aquesta vaga educativa. També, tal dia com avui, en 1423, el Papa Luna va morir a Peníscola. I per últim, acabem amb la quarta fira feminista que s'instal·la als Jardins de Vivers aquest dissabte a València. És una informació que signa el nostre cap de redacció, Sebastià Carratala. I si volen visitar aquesta fira feminista, doncs ja saben, podem fer-ho sense cap tipus de problema. Serà en els Jardins de Vivers, com ja els hem dit i els hem informat. Nosaltres passem ara, si els sembla bé, una cosa que normalment no tenim massa temps de fer, a llegir missatges que algunes persones han posat al nostre YouTube. Recordeu que estem en directe a través del canal de YouTube de Diari La Veu del País Valencià i que si entreu al podcast de La Veu, la nostra veu, podreu accedir tant al que està en Spotify per una banda com per una altra banda a iVoox, al podcast sonor i també al vídeo podcast. Donem les gràcies a les persones que en aquest cas han escrit al nostre programa i s'han comentat en els vídeos. Com aquest cas, anem a fer-nos ressò del comentari que va posar @mibifidus en l'episodi, que per cert ha sigut l'episodi amb més visualitzacions a YouTube al respecte de ni més ni menys que les escoles oficials d'idiomes. Un episodi molt interessant que els recomanem i que de moment ha fet el rècord des de que hem començat a fer este podcast de la nostra veu. Porta quasi pràcticament 500 visualitzacions a YouTube i agraïm moltíssim a totes les persones que l'han vist. Per últim, un últim comentari de Encarni González Lara 517, que diu: meravellós, companys i companyes de l'Escola Oficial d'Idiomes, no a les retallades. Les escoles oficials d'idiomes no són retallables, és el que comenta. Ja sabeu que podeu participar també als nostres programes a través del chat i ahí teniu la possibilitat de donar la vostra visió del tema que hem tractat a la tertúlia del dia. Fins ahir això, i ara nosaltres ens capfiquem en una altra cosa, perquè acabem amb
la resta de seccions i anem amb la veu dels llibres. I per això hem de salutar el nostre director, el nostre cap, ni més ni menys que Sebastià Carratalà. A veure, que ja està per ací amb la veu dels llibres. Conta'ns, Sebastià, que ja estic cada setmana. Hola, dissabte, a La Veu dels Llibres, la revista d'informació i crítica literària de Diari La Veu, publiquem una entrevista de Santi Borrell al poeta i escriptor Àlex Usana, que ha assolit una llarga trajectòria com a editor de columna i director de la Fundació Caixa Catalunya a La Pedrera, l'Institut Ramon Llull, l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural i la Fundació Vila Casas. Justament ara ha publicat un nou dietari, La dansa dels dies. A més, Daniel Grau comenta Obra completa 2, El País Valencià, Estudis de Geografia, Història i Art de Manuel Sánchez Guarner, una edició a cura de Vicenç Maria Rosselló, catedràtic emèrit de Geografia Física de la Universitat de València i tota una institució en els seus camps d'especialitat. Per part seva, Ramon Ramon ressenya Sense mans, metàfores i papers sobre la traducció, de Francesc Parcerisas, un recull de textos que podrien encabir-se en un dels seus dietaris. D'altra banda, Francesc Gisbert aconsella Fundació i Imperi, d'Isaac Asimov, el segon lliurament de la Fundació, l'obra magna del mestre de la ciència-ficció. En aquest número, Andreu Lonca recomana Confeti, de Jordi Puntí, una novel·la que gira al voltant d'un personatge, el músic Xavier Cugat, l'immigrant català que va fer fortuna a les Amèriques. Finalment, aquesta setmana també podem saber quins són els llibres més venuts a Parcir, de Manresa. Agraïm a Sebastià Carratalà, director del diari La Veu del País Valencià, com sempre, el fet de dur-nos la veu dels llibres, que els recomanem de forma enfervorida que puguen llegir. I Esther, en aquest cas, la capçalera del diari La Veu del País Valencià, significa que acabem el nostre programa en el dia d'avui. Moltes gràcies a totes les persones que han estat a l'altre costat. Recordeu que tornem el dijous que ve. Parlarem de cooperatives, així al nostre podcast de La Nostra Veu. Recorda que per donar suport a tot allò que lluita contra el discurs de l'extrema dreta i per donar suport a alternatives que fan periodisme en la nostra llengua, que fan comunicació, llengua, dignitat i poble, és necessari agermanar-se i donar de forma econòmica a agermanatalaveu.com. Moltes gràcies a totes les persones agermanades del diari La Veu que fan possible aquest programa i el nostre diari. Nosaltres tornem, com hem dit, dijous que ve. Es queden ara amb la programació habitual de Ràdio Clara, el 104.4 de València. Fins la setmana que ve, moltes gràcies, adeu, bona vesprada i enhorabona a totes les persones de la vaga educativa, docents que han fet un seguiment notable des del diari La Veu del País Valencià, ja ens hem posicionat en l'editorial i volem donar-los l'enhorabona per visibilitzar la lluita pel valencià a l'escola pública. Moltes gràcies, fins el dijous que ve.